Bé, ja ho tenim, ens anem cap a Celrà, tenim l'escenografia, l'atrezzo, els actors, ja ho veieu, els actors preparats, ens anem cap a Celrà, al Teatre de l'Ateneu, el proper dissabte 17 de febrer a les 9 del vespre. Allà estarem amb aquest espectacle simpàtic d'Itxeratxero. És còmic, és un espectacle bàsicament còmic, és molt... Carai, on vas, tu? Celrà. Vas a Celrà? Sí, vaig a Celrà. Fer el Pillo. El Pillo, sí senyor, vaig a Jo fer el hi Pillo. surto. Ah, tu també hi surts? Sí. Ah, molt bé, molt bé. Veig que ja vas preparat, per Sí, fotre-li tu. vinc de la feina. Vens de la feina? Ah, de què treballes? El Trueta. Al Trueta treballes? Oh, carai. Trobo que s'han modernitzat molt, aquesta gent del Trueta. Com s'han posat les piles aquests de la Seguretat Social. Recordem, el dia 17, dissabte que ve, a les 9 del vespre allà estarem amb el Pillo, un espectacle molt catxondo i divertit. Què, anem a fer riure o què? Vinga, va. On vas? Conduir la furgoneta. No, ja la porto jo, tranquil, tot bé, tu tranquil. Ja és que em fas patir, fas patir. Va, som-hi, vinga, a fer riure.